Jaume Dolçat no es tornarà a presentar a les eleccions del 2023, tot i que assegura que té la intenció d'esgotar el mandat actual. Després, diu, deixarà la vida política per tornar a treballar a l'empresa privada. Bé, doncs avui he pogut anunciar que no em tornaré a presentar a la reelecció com a alcalde de Lloret de Mar. He volgut agrair a molta de la gent que m'ha acompanyat, als companys de govern, molta gent que m'ha fet la seva confiança, però considero que 8 anys són suficients i que amb un somriure i un molt orgullós de la feina feta i dels mesos que em queden per acabar-la de fer, deixaré de ser l'alcalde i, per tant, a les properes eleccions no concorreré. L'actual alcalde ho ha anunciat aquest dimecres a la tarda en un acte en què també ha fet balanç dels 7 anys i mig que du de mandat i que assegura que han estat molt difícils, sobretot a causa de la pandèmia. Jaume Dolçat ha explicat que és moment de deixar pas a un nou líder perquè a l'administració pública cal que hi hagi relleu. Sobre una possible retirada abans d'acabar el mandat, però, assegura que per ara no en té cap intenció. Mai pots dir mai, a la vida passen moltes coses i, per tant, tampoc voldria donar una resposta molt tancada, però la meva intenció no és tornar a la política, sinó tornar al món privat, a l'empresa, i per tant seguir un camí que ja feia abans i que per tant el meu pas per la vida pública sigui circumstancial i, com dic, agraït i honorat de ser alcalde durant 8 anys de la meva ciutat. No ho ha dit directament, però ha insinuat que Junts per Lloret presentarà candidatura i el líder podria ser el tinent d'alcalde Albert Robert.